Buenas. Bueno, avui no tenim massa temps, però intentarem gravar almenys les senyals de reglamentació, ni que sigui. Si veig que em dóna temps, doncs intentarem gravar alguna més. Les senyals de reglamentació tenen per objecte indicar a l'usuari de la via les obligacions, limitacions o prohibicions especials que han de respectar. Quan les senyals de reglamentació estan col·locades al costat o en la vertical de la senyal que indica el nom de la població, significa que la reglamentació s'aplica a tot el poble. Sí? En aquest cas, l'obligació és a tot el poble. Val, senyals de reglamentació, aquí tenim el C del passo, l'stop, la senyal aquella que us explicava l'altre dia de que en les interseccions, aquesta senyal implica que des de la intersecció que sóc ara fins que passi la següent senyal, totes les interseccions que vagi trobant tindrem preferència. Sí? Stop significa 1, para. 2, mira. 3, si no ve ningú, passa. Quan estiguem fent pràctiques, us especificaré encara més això. Però vull que quedi clar el primer pas. El primer pas és para. Val. Després tenim el C del passo. El C del passo no vol dir el mateix que l'stop. Vol dir que he de cedir el pas dels vehicles que venen, però no m'obliga a detenir-me. Per tant, avanço poquet a poquet, en primera, molt a poc, mirant a un cantó i a l'altre, i si no ve ningú, me'n vaig. Per últim, aquí a baix tenim les senyals de estretament, estrechamiento. ¿Vale? La rodona, que és una senyal de prohibició, implica que té preferència el de l'altre cantó, la quadrada que tinc preferència jo. D'això ja en parlarem bé perquè reglamentàriament parlant els estretaments tenen moltes històries, ja en parlarem. Tingueu en compte que aquestes senyals només tenen validesa si els dos vehicles arriben a la vegada a l'estretxament. Sí? A la vegada. Si un arriba abans que l'altre, el primer que ha arribat passa primer. Si un arriba abans que l'altre, el primer que arriba passa primer. Vale, d'interseccions ja en parlarem. Vale, stop, el mateix, sí, els de paren, el de la dreta té preferència, per tant aquests dos passen primer i després passen dos. Vale, ara són tots aquests vídeos que ens posen sempre. Veieu el que dèiem? Des de la vertical d'aquesta fins a aquesta té preferència el groc. Vale. Recordeu que per més que hi hagin les senyals, si el groc arriba primer, tindrà preferència independentment del que digui la senyal. Si hagués arribat primer el vermell, tindria preferència el vermell. Va, senyals de prohibició. La majoria queden bastant clares perquè els dibuixos són molt clars, La primera que tenim aquí és prohibit circular, la segona que tenim aquí és prohibit entrar. La diferència és que el prohibit circular és que en aquell carrer està prohibit circular en un sentit o en l'altre. I aquesta, la segona, la de la línia blanca, la que jo em dic el xupa-xup, significa que no pots entrar des d'aquest cantó, però des de l'altre sí, o segurament sí. Prohibit a tots els vehicles automòbils, motocicletes, turismes d'allà cap amunt. Sí? Prohibit de turismes cap amunt. En aquest cas és específicament prohibit motocicletes, prohibit ciclomotors, prohibit vehicles de transport de mercaderies de més de 3.500 quilos. Prohibit vehicles de transport de mercaderia de més de 5.500 quilos. A l'específic comença... Sí? Vale. Matèries perilloses, matèries explosives, contaminants del riu, això el qui transporta aquest tipus de matèries ja ha de saber què transporta. Per tant, ha de saber si pot entrar per aquí o no. Per això es fan els cursos de matèries perilloses. Tractors, vehicles agrícoles,
remolques d'un sol eix, sí, de fins a 2 tonelades, sí, a partir de 2 tonelades, cotxes, un carro tirat per cavalls és un cotxe, bicicletes, carros de mà, peatons, animals de muntar, cavalls, burros, sí? Patinets elèctrics i bicicletes, i això és zones de baixa contaminació, zones d'aquestes delimitades per vehicles que contaminen massa. Vale, ara paro un moment el vídeo i torno després de totes les històries que em posen aquí. Vale, seguirem aquí. En aquest cas tenim detenció obligatòria, implica que primer t'has de detenir, després et diran per quin motiu t'has de detenir, ja sigui perquè hi ha un peatge, un control de policia, el que sigui. Limitació de pes, 5.500 quilos. Limitació de pes per eix, el mateix que dèiem abans, un transportista que transporti tant pes, 2,4 tonelades per eix, és molt pes. Sí? Llavors, ha de saber més o menys quant pes està transportant per eix. Això acostuma a ser en ponts delicats o llocs on un punt concret de pes pot suposar un problema. Sí? Limitació de llarg, limitació d'ample, limitació d'alt. Llarg, ample, alt. Vale, el mateix, en lloc de menjar-nos-ho tot, ho passo. Val, seguirem des d'aquí un altre cop. Distància mínima obligatòria. És obligatori mantenir mínim 70 metres des del teu cotxe fins al del davant. Velocitat màxima obligatòria. Pots anar a 40. Sí? Pots anar a 39. No pots anar a 41. Prohibit anar a la dreta, prohibit anar a l'esquerra, prohibit fer un canvi de sentit. Això són canvis de direcció, ja en parlarem quan fem maniobres. Això és un canvi de sentit. Significa que vaig en aquest sentit i giro i torno en el sentit contrari. Prohibit adelantar per tothom, prohibit adelantar per camions, prohibit parar i estacionar, parar, tota la vida s'ha dit allò de 2 minuts màxim, el tema és que tu tinguis sobretot el cotxe controlat. Sí? Estacionar és per un temps il·limitat. Prohibit parar i estacionar a partir de la senyal cap a l'esquerra i cap a la dreta. Prohibit estacionar cap a la dreta, cap a l'esquerra no hi ha problema. Prohibit estacionar cap a l'esquerra, cap a la dreta no hi ha problema. Parar i estacionar, tot el que són creus és parar i estacionar. El que és només una línia està prohibit estacionar, però sí que es pot parar. Sí, parar per carregar i descarregar persones, la compra, però vaja, has de tenir el cotxe controlat perquè si molesta l'has de poder treure, és a dir, si ve el multero i et multa, és que el cotxe no estava controlat, no estava parat, sinó que estava estacionat ni que no hagin passat 2 minuts. Prohibit estacionar del dia 1 al dia 15, cuidado, perquè l'obligació o l'hora de canviar-lo, diguéssim, és a les 9 del matí, sí? Del 4 al 31, el mateix. Sí, normalment es canvia de 8 a 9 del matí. Bueno, normalment es canvia de 8 a 9 del matí. Normalment donen un marge, la llei diu a les 8, però donen un marge de 8 a 9 normalment. Vale, el que dèiem, prohibit estacionar, un vado, un pàrquing, sí, el pàrquing de casa vostra, tu pagues a l'Ajuntament perquè també en la grua s'hi aparca algú allà. Prohibit estacionar cap a un cantó i cap a l'altre, prohibit estacionar cap a un cantó, prohibit estacionar cap a l'altre. Aquí a sota normalment et posarà prohibit estacionar en aquests horaris per aquest motiu o per lo que sigui, o amb aquestes condicions, pagant tant per la zona blava, per la zona verda, per la zona groga, per la zona taronja, perquè ara hi ha més zones i colors que mai en tota la vida. Sí, i prohibit utilitzar el clàxon per defecte, està prohibit tocar el clàxon dins de ciutat com a norma general ja, Vale, fem el de totes les vegades. Jo ho paro
Vale, això és interessant explicar-ho. Sí. Velocitat màxima, fi de velocitat màxima. Velocitat màxima, fi de totes les prohibicions, per tant, de la velocitat també. Sí, velocitat màxima, una velocitat diferent, a partir d'aquí val la velocitat diferent. És important, ¿vale? Igual que aquí, veieu? Curva perillosa amb un 40. Vol dir que passada la curva perillosa podré anar a la velocitat que podia anar abans. C del passo, 40, vol dir que he d'anar a 40 pel CEDA, igual que aquí. Tot i que en aquest cas, en teoria, passat el CEDA, seguirà valent el 40. En canvi, en aquest cas no, perquè està en la vertical de la mateixa senyal, igual que aquí estan en la vertical de la mateixa senyal. Aquí no. Sí? Vale, això ja ho hem explicat. Bueno, res. Aquí ens fan una mica de resum de tot plegat, sí, diferència entre les prohibit parar i estacionar. Bueno, vale. Estacionament prohibit la primera quinzena, el que dèiem. Normalment entre 8 i 9 del matí és l'hora de canviar, com aquí us posa, com hem dit des del principi. A les 9 del matí és l'hora de canviar el cotxe legalment. Vale, els vados, ja n'hem parlat. Vale, i prohibit el calçó. Vale. Senyals d'obligació. Obligatori anar a la dreta, obligatori anar a l'esquerra, obligatori anar recte. A la primera intersecció haureu de girar a l'esquerra, a la primera intersecció haureu de girar a la dreta. Diferència amb aquesta senyal? Això no és senyal de direcció obligatòria, no m'obliguen a anar a la dreta o a l'esquerra. El que em diuen és que per seguir recte he de passar la illeta, per exemple, per la dreta, o he de passar la rotonda per la dreta, o he de passar l'obstacle fixe que hi ha allà, l'he de passar per aquest cantó, o per aquest cantó, o per aquests dos cantons, o d'aquesta manera en sentit giratori. Sí, simplement us indiquen aquestes senyals en diagonal cap a baix, sí, per on heu de superar l'obstacle, diferent que aquests que sí m'obliguen a girar o a seguir recte. Sí? O aquest que m'obliga a girar en sentit de les fletxes. O aquest que només em dona dues opcions, recta o a la dreta, recta o a l'esquerra, esquerra o dreta, però recta no, ¿vale? Vinga, obligatori per turismes o per automòbils, obligatori per motocicletes, que no vol dir que els altres no hi puguin anar, només et diuen que aquests segur que hi han d'anar. Obligatori per vehicles de transport de mercaderies, obligatori i exclusiu per bicicletes, obligatori per ciclomotors. Us he accentuat aquest? Perquè aquest és a part, vull dir, suposo que ho heu entès, És obligatori i exclusiu. Obligatori per cotxes, obligatori per animals de muntar, obligatori per peatons, velocitat mínima obligatòria, obligatori posar cadenes, obligatori portar pneumàtics d'hivern, obligatori llums curtes, obligatori per vehicles de transport de mercaderies perilloses, per vehicles amb contaminants de l'aigua, per vehicles amb matèries explosives. El que hem dit abans, el que transporta aquest tipus de mercaderies ja ha de saber que transporta aquest tipus de mercaderies. Cinturó obligatori, entenent que aquesta senyal la posen perquè sortim d'algun lloc on a dins no era obligatori, perquè si no avui en dia ja és obligatori a tot Espanya, vaja, des dels anys 80. Obligatori teletac, si passes per aquell carril del peatge, has de poder portar el teletac per poder fer el pago automàtic, si no, no passis per allà. Vehicles agrícoles, patinets elèctrics, o vehicles elèctrics, UVMP, vehicles de mobilitat personal, el mateix amb bicicletes i UVMP, i obligatori anar caminant amb la bici de la mà, que no pots anar muntat a la bicicleta, vaja, crec que queda clar. Vale. Vale, farem el que hem fet totes les vegades, perquè és que si no això es fa molt llarg i jo intento anar una mica per feina. Val, ja estem acabant. Bàsicament ens queden les senyals de fi de prohibició.
sí, o d'obligació, depenent de quina hi hagués abans, fi de totes les prohibicions, fi de velocitat màxima, fi de la prohibició d'adelantar per turismes, fi de la prohibició d'adelantar per camions i fi de la zona aquella que hem parlat abans, d'estacionament a moral il·limitat, sí, ja sigui zona blava, verda, taronja, groga, o de càrrega i descàrrega, o de lo que sigui, sí? I fi d'obligacions, fi de carril exclusiu per ciclistes, de velocitat mínima, de carril per automòbils, de carril per motocicletes, de l'obligació de vehicles de transport de mercaderies, de motocicletes, de cotxes, de vehicles de muntura, de peatons, de vehicles agrícoles, de vehicles de mobilitat personal i de vehicles de mobilitat personal o ciclos o bicicletes. Vale? Una mica tot el que hem dit abans, però la final, al fi de l'obligació pertinent. Val? Amb això donem per acabat temes senyals. Seguirem el pròxim dia amb la següent classe.